Bona tarda. Justícia ha traslladat en uns pisos de l'antiga presó de Girona la unitat de joves amb delictes de violència contra els pares que fins ara estava al centre de justícia juvenil a Montilivi. Es tracta d'una de les dues unitats d'aquest tipus que hi ha a Catalunya. En el mateix edifici, l'any vinent s'hi crearà una nova unitat, de manera que el centre de Girona tindrà una capacitat total de 12 joves. Quan una persona necessita ajuda, la necessita i fins que no es doni compte no podrà fer res. I jo em vaig donar compte que necessitava ajuda i em vaig deixar ajudar. La Valèria és una de les usuàries de la unitat per a joves amb delictes de violència contra els pares que Justícia va crear ara fa 2 anys a Girona arran d'una reforma penal que comportava que un jutge pogués dictar la convivència amb un grup educatiu a joves entre 14 i 18 anys que presentessin episodis de violència contra els pares de manera sostinguda en el temps. La finalitat, l'objectiu que ens marquem és millorar la relació entre els pares i els fills, poder solventar aquesta mala relació que tenen, aquesta violència instaurada, i és un projecte on ens permet separar i sortir del conflicte, ja que aquesta separació dels pares amb el fill doncs permet que es relaxi la situació. La unitat funcionava fins ara al Centre de Justícia Juvenil Montilivi, de règim tancat, però ara s'ha aprofitat els pisos que havien ocupat els funcionaris de l'antiga presó de Girona en un entorn més obert. Aquí els joves poden entrar i sortir per estudiar o treballar al mateix temps que estableixen uns hàbits. Baixar aquest nivell d'agressivitat i saber resoldre els conflictes, saber gestionar les seves emocions de manera més tranquil·la, més pausada, i que hi hagi una comunicació més fluida i que es pugui resoldre els conflictes parlant i no des d'una actitud més violenta. La de Girona és una de les dues unitats que la Generalitat té a Catalunya i l'any vinent incorporarà una nova unitat, de manera que el 2022 tindrà capacitat per a 12 joves. L'internament en aquests centres d'entre 9 i 15 mesos suposa un parèntesi en la convivència amb la família. Jo estic cada dia dient, ai, quan me'n vaig a casa? I em diuen, bueno, has d'esperar una mica. Però jo he millorat molt, perquè al principi vaig arribar aquí com una fiera. Un temps que la Valèria també ha aprofitat per aclarir el seu futur. Vull ser professora de nens petits, monitora. Són la meva passió, els nens petits. Que s'ha de tenir molta paciència, però bueno, jo la tinc.